Doncs fem un anunci molt interessant orientat a advocats i advocades, a totes aquelles organitzacions que s'hi dediquen a l'assessoria jurídica, molts d'ells dins dels notaris, dins de les gestories, dins dels bufetes, o advocats i advocades simplement que actuen a títol individual. Doncs en aquest cas els estem oferint una gran oportunitat, veure la màgia de l'acompliment. La màgia de l'acompliment i identificar com l'acompliment desperta l'optimisme, com l'optimisme genera confiança. La màgia de l'acompliment, un programa, una dosis, un workshop, un event, 2 horetes, aixeca les il·lusions, genera equip. Per què? Perquè l'acompliment és cosa de tothom. L'acompliment està destinat a ser l'indicador que generi més atractiu en el mercat dels inversionistes que té una companyia independentment de la mida que tingui. L'acompliment sempre és cosa de tothom. I la màgia de l'acompliment la pots veure en el Gran Museu de la Màgia, aquí a Santa Cristina d'Aro, o en qualsevol dels esdeveniments de la Ruta de les Il·lusions que tenim programada des de la primavera del 2017, estiu i tardor, i primavera del 2018. L'acompliment és cosa de tothom.